Que constatem més que ser pessimistes, perquè esclar, les persones que ens apuntem a organitzacions, entitats que treballen per, no som pessimistes, per definició som optimistes i creiem que les coses van a millor. Jo ja fa temps això dels aforismes que vaig llegir, no recordo qui ho diu, que allò important no és si el vas està mig ple o mig buit, allò important és si el vas s'està omplint. I si estàs tenint la sensació de que vas posant gotetes d'aigua al vas, encara que siguin petites, no? El vas omplint. Jo crec que el que ha passat tot aquest temps de democràcia és que hem tingut una sorpresa que en part és desagradable i en part doncs, és una lliçó als catalans pel que fa a la nostra relació amb Espanya. El catalanisme tradicional estava convençut de que quan Espanya fos un país ric, modern, desenvolupat, reconegut al món, cosa que no era les primeres 3 parts del segle XX, hi hauria un lloc pels catalans, com a tals. I, de fet, el catalanisme es plantejava col·laborar a la modernització d'Espanya, a l'enriquiment, al motor econòmic, totes aquestes coses. Això s'ha aconseguit, Espanya és un país ric, hi ha problemes econòmics, però és de les parts riques del món, és un país desenvolupat, té una cultura reconeguda, és un país d'èxit, però no hi cabem, no ens hi volen com a tals, no? O sigui, si volem formar part del conjunt espanyol, ens hem de difuminar com a catalans. El model espanyol és el model francès, no? D'un país homogeni, i llavors jo crec que això ha provocat aquest canvi en el catalanisme, que és dir, doncs la nostra manera de poder ser catalans ja no és participar en la transformació d'Espanya, sinó que la nostra manera de ser catalans és buscar una relació diferent d'Espanya. Tu abans has dit lluny d'Espanya. Jo he pensat, no, lluny d'Espanya no, al costat d'Espanya. I som geogràficament, això està clar, però també hi volem ser culturalment i anímicament. Hi ha molta història compartida, hi ha moltes persones que tenen els seus sentiments i la seva... Per tant, establir una relació de bon veïnatge, però canviar les regles del joc i buscar una relació diferent de la que hem tingut fins ara. I jo penso que una part important de l'èxit o del ser o no ser històric el dia 11 de setembre del 2012 també dependrà de la lectura que es faci de la nostra gran manifestació per part del món exterior. El món exterior és en primer lloc Espanya i en segon lloc doncs Europa i la resta del món. És molt, molt important. Però tinc la sensació, senyora Muriel Casals, que la mirada d'Espanya ja està descomptada, que aquí el que compta aquesta vegada és la mirada que pugui fer Europa o que es pugui fer des de l'exterior. Perquè la mirada d'Espanya ja sabem una mica quina pot ser, no? Mirarà amb recel aquesta expressió ciutadana i fins i tot els mitjans, diguéssim, d'abast estatal, no sé fins a quin punt poden acabar relativitzant fins i tot l'èxit d'aquesta manifestació. I per tant, crec que aquesta vegada la sensació és més que ens mirin des de fora, fins i tot el lema, aquest Catalunya no ha estat d'Europa, marca una mica aquest reclam de la mirada cap a l'exterior. Sí, jo penso que sí. I la bona feina que fan diferents col·lectius del nostre país de fer que els mitjans de comunicació exterior coneguin el que passa aquí, que els hi expliquem nosaltres, perquè hi ha un problema en el sentit de que normalment els corresponsals, els periodistes estrangers estan a Madrid i tenen la versió de Madrid, no tenen la versió d'aquí. Tot això s'està canviant i és molt, molt important. És molt important perquè no existeixes si els altres no et reconeixen. Aquestes manifestacions les carrega l'esperança de molta gent que vol una relació diferent amb els veïns espanyols, perquè la volem millor. Jo crec que voleu trencar amb Espanya. No. Aquí hi ha un conflicte. Si continuem amb la manera que estem fins ara, això és conflictiu. Justament per acabar amb el conflicte es tracta de canviar les regles del joc i de buscar una nova manera de relacionar-nos amb Espanya. En el cas català hi ha aquesta injustícia flagrant que la crisi econòmica ha posat damunt de la taula de no poder administrar els propis impostos. És clar, això és molt, molt greu, no? Que es paguin impostos com un dels països més avançats d'Europa, estem d'acord en pagar-ne, però que després el retorn no sigui al nivell de l'esforç que s'ha posat. Això no es pot suportar més.
Muriel Casals, Òmnium Cultural, creu que els partits polítics estan a l'alçada de la dimensió i la magnitud que un canvi d'aquestes característiques suposa? Perquè un té la impressió també, Muriel, que la ciutadania va més ràpida que els mateixos partits polítics en aquesta i en moltes altres coses de la vida quotidiana. Mira, hi havia un grup de gent que havíem estat a la manifestació del 1977 i que aniríem a la del 2012. I un de nosaltres, l'Antoni Morral, és un personatge molt interessant, ha sigut alcalde de Cerdanyola, va dir, hi ha una diferència, el 1977 els polítics anaven al davant i ara és el poble que va al davant. Clar, el 77 estàvem encara en fase de recuperar la democràcia i els polítics van liderar aquella recuperació. En aquests moments és bastant normal que el poble desbordi el que els polítics gosen plantejar-se, però al mateix temps els polítics són els que han de fer el pas. O sigui, el que el poble demanem té només una resposta política i estem en democràcia, per tant són els electes els que han d'entomar aquesta voluntat. No sé si estan a l'alçada o no hi estan, però en tot cas els hi toca amb ells fer els passos que el poble els estem demanant. El Partit Popular parla d'aquella immensa majoria silenciosa que no s'expressa i que ja li va bé seguir com estem, més o menys majoritària. Aquesta existeix a Muriel Casals i és també un sentiment de país, una forma de veure el país. Esclar, un país és una realitat molt complexa, amb persones que el volen d'una manera i en persones que el volen d'una altra. Ara estem parlant d'una cosa concreta que és de la nova relació amb Espanya i jo crec que la sensibilitat que representa el Partit Popular és minoritària, però hi és, evidentment, i no es pot deixar de banda. Ara, aquest argument que a vegades es fa servir, hi ha coses que no es poden fer fins que el 100%, fins que absolutament tothom hi està d'acord, no, perquè hi ha molts catalans que han tingut molta paciència durant molt temps aguantant una situació que no és la que els agradava, doncs és possible que si hi ha un canvi de situació hi haurà alguns catalans que hauran de ser pacients i aguantar una situació que no serà la que ells haurien volgut, però això passa al llarg de la història, les majories i minories van canviant. Hi ha qui creu que aquest trànsit resultarà extremadament difícil per a aquesta generació que va viure el franquisme, que va viure la transició, que va néixer els primers anys de democràcia, però que serà molt més fàcil pels més joves, pels que ja fa temps que estan en aquest àmbit i que són ells els que realment faran aquest pas amb una facilitat que potser ara ens podria arribar a sorprendre. No sé, Josep, tu també a la teva feina com a docent als instituts, si detectes també que potser aquest fenomen es viu amb una naturalitat que en altres àmbits generacionals sembla extremadament complex i difícil. Sí, de fet, sí, quan es fan enquestes en els instituts sobre el tema de la política es constaten una sèrie de coses, i dues de les coses que es constaten és que la gran majoria de joves estan molt lluny dels temes polítics i de la política i dels polítics, no cal dir-ho, però que potser de les úniques idees polítiques que està impregnant el conjunt d'aquest sector social és aquesta idea de la independència. És la que va ara i la que està present en aquest sector. Muriel? És que, esclar, per una persona jove o també per una persona que fa poc que viu aquí, és una aventura apassionant, construir el futur del teu país, no? Un país que està mig fer, que s'està fent i que de tu depèn com serà, no? Depèn de la gent jove, que d'altra banda no tenen les pors i les repressions que tenim els més grans, i els que han arribat, perquè, esclar, la persona que ha vingut del Magrib a viure aquí, ell o ella i els seus fills seran diferents pel fet que ha vingut aquí i no ha anat a Múnich o a Lyon. Però nosaltres, els catalans vells i els nostres fills i els nostres nets també seran diferents, precisament perquè hem rebut aquesta gent que ha vingut d'altres llocs. Per tant, ser protagonista d'aquesta transformació, d'aquest disseny del futur, és apassionant.